Aquesta primera meitat de 2020 es va parlar molt sobre la possibilitat d'un govern alternatiu d'esquerres a l'opció de Marta Madrenas al govern de la ciutat. Nosaltres vàrem apostar per aquesta via en tant que pensàvem que era bo una alternativa a un govern totalment aturat, sense majoria per portar endavant els reptes importants que tenia la ciutat, esgotat i sense cap mena de capacitat de lideratge. Aquesta opció es va trencar quan Esquerra Republicana va decidir apuntalar el govern de Marta Madrenas gràcies al pacte entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Però hem vist en aquesta segona meitat com no només s'ha apuntalat aquesta opció, que per nosaltres no és l'òptima per Girona, sinó que a més ens trobem amb un govern que, malgrat ser més regidors, és absolutament incapaç d'aprovar allò mínim que necessita una ciutat, com són les ordenances fiscals i els pressupostos municipals. Una primera conseqüència que veurem molt aviat d'aquesta no aprovació serà el nou contracte de neteja de Girona Més Neta. És una evidència que el servei de neteja no està funcionant en aquests moments a la nostra ciutat. Veiem com s'acumulen les escombraries en els contenidors. És evident que hi ha actuacions de la ciutadania que no són cíviques, però també ho és que la freqüència de recollida no és suficient. Hem vist també el desplegament dels contenidors intel·ligents, que ha creat molta confusió entre la ciutadania i que, a més, no hi ha informes que avalin que aquests contenidors intel·ligents realment tenen una incidència directa en la millora de la recollida selectiva de les escombraries. Per tant, tot un repte vinculat als ingressos de les ordenances i també a un nou contracte que s'haurà d'aprovar durant l'any 2021, que tindrà una despesa major però amb uns pressupostos prorrogats. Aquest, entre d'altres projectes de futur de l'any 2021, veurem com tindran aquesta incidència d'uns pressupostos prorrogats i no aprovats, no només per assumir els reptes derivats de la pandèmia, sinó també el dia a dia, la gestió del dia a dia, es veurà afectada per aquesta pròrroga dels pressupostos.